Soc Laura Palacios, soc metge de família i treballo en la direcció d'atenció primària del Camp de Tarragona. I què ha significat per mi el participar com metge en aquest aconteixement de Jocs Olímpics? Jo crec que ha estat una oportunitat de fer present la nostra institució, de l'Institut Català de la Salut, en els Jocs, en participar en un event esportiu i deixar clar que la sanitat pública pot participar de l'organització i donar serveis sanitaris en aquests aconteixements. I com a professional, una oportunitat de conèixer altres persones d'altres països i veure una mica l'ambient que es viu en l'esport. Jo soc Anna, treballo aquí d'auxiliar administrativa a la Policlínica, tot i que habitualment estic estudiant treball social i estic acabant el meu grau. La veritat és que l'experiència d'estar aquí és molt emocionant, poder contactar amb tots els esportistes d'alt nivell, veure'ls treballar, veure'ls entrenar, veure els entrenadors, com funciona tot. És un altre món i és molt emocionant, és una oportunitat única perquè això no es tornarà a repetir i poder formar-hi part, és una història per explicar. Soc Luis Comino, soc metge de família i treballo al CAP Jaume I de Tarragona i col·laborar o participar com a voluntari o com a sanitari en aquest event del Jocs del Mediterrani se m'ha presentat com una oportunitat de veure un ambient diferent a la que tenim habitualment en quant al tipus de pacient o de patologia que podem trobar i sobretot veure una miqueta el que representa un event tan important com aquest en quant a l'ambient en general que l'envolta. És una oportunitat immillorable per veure situacions diferents a la consulta habitual del dia a dia. Soc Josep Castel, soc fisioterapeuta i treballo al CAP Sant Pere de Reus i participar aquí als Jocs ha sigut una gran experiència professional per mi. Hola, soc el Jordi Gras, soc fisioterapeuta al CAP Sant Pere de Reus des de l'any 95. Ara mateix soc el coordinador assistencial del Baix Camp i m'he encarregat d'organitzar tot el tema de la fisioteràpia tant aquí a la Policlínica com a les seus per tal que els esportistes puguin estar ben atesos. És un repte molt gran que no ens n'havíem enfrontat mai amb una cosa així d'aquesta envergadura i és molt important perquè la nostra missió és aconseguir que esportistes que igual també n'han tocat després de competir i tal, el dia següent estiguin a punt per tornar a competir. Hola, soc Iria Muñoz, soc metge de família al CAR de Salou i el que suposa per mi participar en aquests jocs és viure una mica l'esdeveniment, l'ambient que es genera i per una altra part a nivell professional tractar amb pacients que són d'un perfil diferent al nostre habitual, que són els esportistes d'alt nivell així com els acompanyants. Hola, em dic Carme, soc traumatòloga aquí a Joan 23, ja fa un parell d'anyets que hi soc i vaig participar com a voluntària sobretot amb l'atletisme perquè és l'esport que he fet tota la meva vida i conec bastant bé, llavors he gaudit d'una jornada molt interessants perquè hem vist atletisme de molt bon nivell i molt a prop perquè encarregats del que és la salut d'evitar les lesions dels atletes ens ha permès estar molt a propet d'aquests personatges i realment ha estat molt interessant el que a mi m'agrada aquest esport. Hola, soc la Irene Pasqual, soc metge de família al CAR Salou i els jocs per mi estan suposant una experiència molt interessant
molta feina, també, estem tenint, i estem tractant pacients de molts països. La gent és molt amable i molt col·laboradora, i realment és una experiència molt bonica que no m'ho esperava que fos tan interessant i tan xulo. Bon dia, soc la Pepi Pinent, treballo habitualment al CAP de Montblanc i vindria aquí als Jocs a col·laborar. Per mi representa una experiència completament diferent al que feia el dia a dia i m'està agradant. Hola, em dic Rafael Albiol Lluís, soc metge de família, visito habitualment al CAP Miami Platja a Mont-roig del Camp, faig guàrdies al CUAP de Salou i per mi els Jocs del Mediterrani estan suposant una experiència única perquè és un event que se celebrarà només una vegada i el poder participar en ell em fa molta il·lusió i a part el visitar esportistes d'èlits i el conèixer una mica l'ambient que s'està vivint aquí m'està semblant una experiència espectacular. Treballo a la unitat de qualitat territorial i he estat ajudant en l'organització dels serveis sanitaris dels Jocs del Mediterrani. Ha sigut una experiència inolvidable la vegada que ens ha donat molta feina, però satisfactòria, molt satisfactòria. I serà un bon record d'aquests Jocs. Soy Indira, soy residente de traumatología del Juan 23 y para mí esta experiencia de trabajar en los juegos, como mi profesión, estamos muy relacionados con la parte traumatológica y el deporte, cosa que me encanta y por eso me gustó mucho la experiencia de trabajar con atletas y todo lo que implicaba las actividades físicas. Hola, bon dia, soc Llorenç Peralta, treballo a l'àrea bàsica de Reus Sud, del Cap Sant Pere de Reus, i m'he ofert voluntari per a aquestes guàrdies perquè trobo que és una cosa que no ho tornarem a tindre aquí amb la vida segurament. I és una manera de recolzar l'esport i de recolzar el territori que al fi i al cap aquests jocs som tots, no és només Tarragona. Sandra Cerro, treballo a la unitat de gestió i serveis del Camp Llibertat, de Reus, i ara en aquests moments estem donant suport a tota l'àrea sanitària als Jocs del Mediterrani que celebren aquí a Tarragona. Ha estat una oportunitat que ens ha donat la nostra empresa, l'ICS, com a proveïdor d'aquests jocs, i ha estat una cosa diferent, que per mi és la primera experiència que tinc, rodejada d'esportistes, rodejada de gent col·laborant, voluntaris, perquè fer possible que tot això funcioni i estic molt contenta. Hola, jo soc Lluís, soc infermer i estic de coordinador de consultes externes de Joan 23. El meu paper com a voluntari en aquests jocs ha sigut ser assistent del Comitè Olímpic de Portugal. Com jo, hi havia molts assistents, que cada comitè en tenia un o dos. I la funció era fer el que ens demanessin. Hem fet coses tan administratives i de formularis com em van demanar que els portés un pastís d'aniversari una tarda perquè volien celebrar l'aniversari d'un dels seus atletes. Per mi ha estat una experiència única, jo no me la volia perdre. Ja em vaig apuntar quan va ser designada a Tarragona perquè volia viure des de dins aquest esdeveniment i realment l'he viscut des de dins. He conegut a molta gent, sobretot el que em quedo són les vivències i la gent que m'ha acompanyat. M'ho he passat genial. Com la nit avui s'encén i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata.
Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny, canviem un món que junts ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts. Avui lluny és més a prop. El temps ens ha fet grans, a poc i anar tirant. Res ha estat com esperàvem. Mira, tot ens ha volgut canviar, però entre somnis hem trobat el millor de cada casa. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny